Doncs bé, Francesc Serés, ets un dels autors amb una trajectòria bé sòlida del panorama literari català contemporani. De fet, també... Si vostè ho diu. I així és reconegut de manera majoritària també. És una de les veus més respectades del panorama, de les lletres catalanes actuals. El llibre que ha guanyat el segon Premi Proa, que és La Casa de Foc, és aquest, és extraordinari. El recomano moltíssim. Està tenint molt èxit, a més, molts bons comentaris, tant a xarxes com a una mica pel boca o orella, podríem dir. I, de fet, Francesc, em disculpo, tenim el temps que tenim. Vull comentar tantes coses del llibre que no sé si tindrem temps. Però bé, intentarem començar pel principi, a l'inrevés que falta un narrador, que comença pel final. Però de fet, repassant una mica la teva trajectòria, sempre tens com el do o l'oportunitat o la inquietud de presentar coses diferents, no? D'intentar que sigui tot amb la teva veu, evidentment, que hi ha de ser, però sempre amb aquesta inquietud, no?, de ser diferent. Has trigat 6 anys, a més, a publicar, i, a més, no novel·la. L'últim llibre, que és La pell de la frontera, oi? És del 2014, crec, no? I d'última novel·la crec que és el 2003, fa 17 anys, això. Què ha passat tot aquest temps? Doncs, en part, això que explicaves, que sempre hi ha un intent de trobar coses noves. És a dir, quan vaig acabar de Fems i de marbres, vaig dedicar-me un temps a experimentar, a canviar, fins que vaig publicar La força de la gravetat, que no deixava de ser una part del díptic en matèria primera sobre la classe mitjana a Catalunya, que era una cosa molt estranya. Aleshores, el 2004, 2005, 2006, m'entens, qui treballava sobre el món del treball, sobre... Però, clar, era un tema que, com que no estava fet, a mi això m'interessava molt, no? Perquè també aquesta idea de què podem aportar amb una veu pròpia, quin és el projecte que tens, quin és l'espai que vols ocupar, quina és l'aportació que tu vols poder fer a la literatura, per a mi són preguntes que són importants, no? Entremig ha passat el teatre, ha passat també... Contes, clar, sí, contes, és a dir, i fins a arribar a la pell de la frontera, que va ser un llibre molt complex per a mi, no? Que em va ocupar anys, aquesta és la veritat. També passa una cosa, que aquella efervescència dels 3 primers llibres que van sortir rapidíssimament, una cosa inusitada, no? Fins i tot per a mi, que jo no sabia ni com, em semblava que feia mecanografia, no? Jo me'n recordo que deia, hòstia, però això sempre serà així. I no sempre és així, no? Que està molt bé que no sempre sigui així i hagis de canviar. Doncs ha passat La pell de la frontera i ha passat també uns anys d'articulisme, de molta publicació articulística, i com bé saps tu especialment, també 2 projectes culturals importants que m'han tingut molt, molt, molt collat, molt ocupat, que han estat la residència Faber d'un costat i després l'àrea de creació Institut Ramon Llull de l'altre. I això fa que una novel·la d'aquest calibre doncs necessiti un cert marge temporal, sí. Ara em comentaves que parlaves de la classe mitjana quan encara ningú ho feia, i de fet amb aquest llibre t'ha passat una mica que també, no? Perquè estàs parlant d'aquest èxode o aquesta necessitat, no sé com dir-ho, de passar de la ciutat, que amb la pandèmia doncs, tots els que vivim en ciutats hem acabat desesperats, no? I volem comprar-nos cases, però no podem, però bueno, s'està fent buscant xarxa, no? I aquí és el que passa, no? El protagonista principal, n'hi ha uns quants de personatges, però el protagonista és un personatge que canvia Olot, no?, la ciutat, per una casa plena d'éssers, a més, molt, molt molestos. Sí, això ve d'un moment... Bé, és l'inici de la història, no? I és l'inici també de la novel·la, perquè dic de la història dic en tant que he intentat fer com una espècie d'explicació d'un univers, no? d'un món i d'un món simbòlic que hi ha allà. Aleshores, l'inici és allò on un foraster arriba una nit d'hivern a una casa no perduda, però sí bastant especial, no? I el que fa al començament és intentar endreçar, intentar ordenar aquell món que s'ha trobat, que no és un món fàcil d'entendre, que té molts codis, que té molts llenguatges amagats, que té moltes alegories, molts símbols. I això és el que fa. I la casa és el primer pas. La casa és diguéssim, la base a la qual, ell aterra i que li serveix també com d'escenari d'operació, el primer escenari d'operació, no? Per situar també el lector a dir on hem anat,
La casa és el que fa el vehicle geogràfic històric de la zona, no? El que acaba dient, és aquí des de fa moltíssims anys, des de 1587, que és real això, i com això acaba confegint un món, no? De fet, és molt important el lloc, no només la casa, sinó el poble, la zona, la vall, tot. Ara em deies que el personatge aterra i se n'ha parlat molt, a més fas les cites, no? El Robinson, l'Illa Misteriosa, que per cert el català va traduir Jesús Moncada, amb una traducció molt celebrada, o fins i tot aquest apunt de western, no? D'aquest personatge que arriba al no lloc gairebé, no? I sí, sí. El lloc és molt important, molt. Clar, perquè és, perquè, però no és, fixa't que és un lloc ple de significat. És a dir, no és un decorant, no és un atrezzo, no és un lloc... És a dir, nosaltres estem acostumats a aquesta cosa tan postmoderna a que tot pugui passar tot arreu. I jo contra això ja ho saps que sempre m'he revelat. És a dir, les coses passen en algun lloc perquè tenen una certa identitat. És a dir, a mi en aquest moment que diuen no, és que tot passa a aeroports. Bueno, sí, vale, doncs tots els aeroports són ubicus i un aeroport me costa, o sigui, que té d'especial un aeroport que no tingui un altre. Això seria un altre, si es pogués fer o no. Però per a mi és importantíssim, diguéssim, anar a contrapèl de dir necessites identitat? Sí, vull personatges amb identitat, vull llocs amb identitat, vull llocs amb història, vull llocs carregats de connotacions, vull llocs plens d'alegories i de símbols que el lector hagi de desxifrar, vull llocs únics, vull llocs nostres, vull llocs propis, vull llocs que tinguin una càrrega cultural. I per això, com que en tenim molts, i com que els tenim a casa i com que els podem oferir als altres, em nego a aquest lloc ubico, a aquest lloc que sembla que puguis ubicar qualsevol història i que tot sigui fàcilment traduïble, perquè clar, tant és que passi a Catalunya, com que passi a França, com que passi a Mèxic, perquè al final tot passa en una cafeteria. Doncs home, a veure, parlem-ne, no? Perquè si al final, perquè estem aquí, no? Mira, ara em parlaves... T'ho volia preguntar més endavant, però no sé com tindrem el temps, però em parlaves d'això de la força simbòlica de l'alegoria. Hi ha com un símbol que se'ns fa sol, que és el de, aviam, Can Sol, zona volcànica, la Garrotxa, la Casa de Foc, en contraposició, d'altra banda, amb la feina del Jordi, que és Saurí, i també la seva neta, que es diu Mar. Tot això m'imagino que està molt pensat per construir aquesta alegoria, no? Sí, sí, són petits jocs que et permets, simbòlics, no?, per donar, acabar de confegir, però sí, està molt ben vist que hi ha com a diversos mons aquí, no? Hi ha un món molt terrenal, no? Hi ha un món molt terrenal, o sigui, els quatre elements hi són molt presents, és a dir, hi ha un món molt terrenal, molt de muntanya, però al mateix temps la lava, el foc, que hi és present en diversos moments, no desvetllarem més coses, no desvetllarem més coses, però també hi ha la feina amb l'aigua, i sobretot hi ha aquesta imatge de muntanyes tan aèries, no? Tan, ostres, que... O sigui, que per tant és un espai carregat d'història, però també carregat de natura, que és una cosa que jo sempre m'hi he trobat molt a gust en els meus llibres, no despegar-me mai d'una cosa que, fixa't que també era com un element que feia nosa a la literatura, és a dir, la natura era com una cosa bucòlica o també... finalment com un decorat o com un espai necessari, però mai protagonista. Jo no m'he despegat mai d'això i una mica el món hi torna, no? És a dir, hi ha un moment que hi ha una pandèmia i dius, ostres, hi torna. En aquest cas, en aquest primer moment, hi torna per la crisi, per dir, bueno, la crisi expulsa la gent de la ciutat i la gent s'ha d'anar a buscar la feina allà on pugui, allà on sigui més barat viure. I fa el que pot, però ara hi torna. Aleshores, és a dir, bé, jo penso que fins i tot en moviments globals com el canvi climàtic, la natura prendrà un protagonisme nou en la literatura. Ja ho veurem, això. I, de fet, ara parlaves això de record, d'història, o de, sí, del pes que tenen els llocs. La novel·la comença amb un mort i algunes frases lapidàries, i el llibre n'és ple d'aquestes frases, on dius, al principi dius, els morts són com els records, no són enlloc, però tothom els necessita per viure. De fet, perdona, Francesc, la Casa de Foc parteix de l'època en què tu vas viure al Sallent, no? D'aquesta època i com la reconfigures. Bueno, els records són això, no? Però més, o sigui, tots volem que els nostres records perdurin perquè formen part de la nostra vida i si perdem els records perdem una part de la nostra vida, que això és molt, molt dur, és molt bèstia admetre-ho, no? Però al mateix temps... hi ha un record previ, que és social, que és cultural, que és
tots els morts que ens han precedit, que és un misteri, no? On són tota aquesta gent, no? És a dir, això té a veure no tan sols amb un record social dels altres, dels que ens han precedit i del que serem nosaltres per als que vindran després, sinó també per una qüestió de la tradició, no? És la tradició cultural. Com nosaltres, o sigui, hi ha com a molts nivells de lectura d'aquesta frase, no? Com nosaltres actualitzem una tradició que ja ens precedeix i una tradició que es viva en altres llengües, però que nosaltres volem incorporar a la nostra. Llavors, tots aquests morts que són, perdona que ho digui així sense voler semblar pedant, Esteve, però tots aquests morts que són els escriptors que ens han precedit, han intentat deixar uns relats que ens són propis. Doncs aquests relats que ens són propis, nosaltres el que fem és actualitzar-los, donar-los una altra forma i posar-los altra vegada en circulació. Tota aquesta idea d'actualitzar el passat, per a mi és interessantíssima, perquè té a veure una part afectiva cap a un mateix, però també cap als altres. És a dir, difícilment respectarem el present, no? Si no, ja sé que sembla una cosa una mica així cursi, dir-ho així, però difícilment respectarem el present si no respectes el passat. No per allò de dir, ara anem a aprendre del passat, no sé què, no totes les frases fetes. Però sí que és veritat que dius, ostres, realment aquest vestigi que ha deixat, que em deixem enrere, no? És a dir, aquell jo de fa 10 anys, a la novel·la s'ho pregunta, no? Aquell jo de fa 10 anys sóc jo? És a dir, aquell jo de fa 30 anys sóc jo? I el narrador permanentment s'ho pregunta, no? Perquè quan té un dubte de sobre el present va a buscar alguna forma alegòrica del seu passat que li expliqui per què té aquella por, per què té aquell desig, per què ha fet una cosa, per què n'ha fet una altra. En el cas de l'episodi d'anar a caçar és claríssim, no? Però n'hi ha d'altres dins del llibre. I, per tant, aquest esquema penso que és molt present. Bueno, estàs parlant del fet del pes de la tradició, no? De fet, també la nostra pròpia. De fet, et volia preguntar, gairebé com a broma, si també tens els correus guardats des del 2003, tu? O... Sí, o és una cosa, sí. Sí. Això m'ha cridat molt l'atenció. Sí. Perquè això no passaria un filtre de modernitat, ara? Amb la... No, és que hi ha molts filtres... Jo no passaria molts filtres de modernitat. La part interessant és saber si l'actualitat passa molts filtres a si mateix, es passa molt filtres a si mateix, és a dir, si aquesta immediatesa del present, aquesta eclosió del presentisme aguantarà molt de temps sense fer-nos mal, sense incloure la història, no? Si això passa molt sovint, per exemple, els debats que permanentment tornen a sortir, no? De dir, bueno, això ja ho vam parlar fa 10 anys, però cadascú es pensa que inaugura aquell debat sobre qualsevol cosa, és igual. Carné, no, per exemple... Carné, per exemple, no? I tants d'altres en l'àmbit literari, però en l'àmbit artístic, no? O en l'àmbit polític, o en l'àmbit... Està de tenir memòria de coses que han passat abans, no? I això te n'adones quan ja tens... Jo ja tinc 48 anys, és a dir, i jo a vegades hi penso, ostres, fa... Quan vaig escriure el primer llibre sí que podia dir que era jove. Avui no puc dir que soc jove. Entens? Com amb 28 anys dius, sí que ets jove, sí que ets un jove autor, fins als 30, 30 i alguna cosa, diguem, vale, estàs començant, però no ho pots dir. Per tant, has de jugar amb el temps d'una altra manera, que no té res a veure amb com jugaves abans. Per tant, això sí que ho has de poder tenir en compte, no? Aquesta diferència de magnitud temporal que hi ha entre tu i el present. Ara, doncs, m'has posat en safata. Una de les cites inicials és del Gabriel Ferrater, te l'han comentat ja molt, suposo, però és el diré el que em fuig, no diré res de mi, i aquest debat, no?, que em sembla que és una magnífica porta d'entrada al llibre, per entendre també la idiosincràsia, no?, del mateix joc, no?, d'això que escapa una mica de l'autoficció, que és el que et van repetint. Però tot i així, és veritat que la història és narrada per un personatge que comparteix moltes coses amb tu. S'assembla molt a tu. Sí, no? Sí, però fixa't que en la novel·la hi ha una part que el jo queda en un segon terme. És a dir, el jo tota l'estona és un vehicle cap als altres. Fins i tot el començament que podria... No en el primer capítol, que és un capítol diferent, el capítol zero, però a partir del moment que, diguéssim, comença la narrativa de l'arribada al Sallent, algú podria imaginar de dir, hòstia, això és un monòleg interior gairebé, no? És a dir, aquí m'esperen 500 pàgines d'un monòleg interior. Però aquest monòleg interior, diguéssim, va perdent intensitat, va perdent intensitat, va perdent intensitat, fins que
es disola amb els altres. No? És a dir, sí, al començament sí que és què li passa a aquest senyor que... Però de seguida arriba algú i li diu alguna cosa, n'arriben dos més i li diuen altres coses, es va incorporant als diferents jocs. Per tant, el que tu no saps res d'aquesta persona en realitat. És a dir, què li ha passat abans? Qui és? A part del que saps en el moment zero. I no en saps res del futur d'aquesta persona. S'ha acabat. És a dir, seria gairebé com un narrador no omniscient, però que intentés ser-ho. És a dir, aquest és el joc una mica. Per tant, és un narrador que intenta omplir totes les llacunes a mesura que se li van, que li van passant. Doncs, qui és aquesta altra família? Qui són la gent que habita aquesta vall? Qui és la gent més propera del poble? Com això ha afectat a la resta del país? I quina relació té, finalment, amb tot el moviment que hi ha en el món? No? Doncs, aquest narrador, que és un jo, puf, implosiona. De fet, La Casa de Foc són moltes novel·les dins una. Ara tu mateix ho estaves dient, perquè a mi em costaria de definir quina és la trama, quin és l'argument, no?, del llibre, a banda d'aquestes 600 pàgines, no? Però clar, és el tema dels records, del pes de la tradició, de les històries, de la història mateix. També una reflexió molt viva sobre la contemporaneïtat, no? Sobre com ens relacionem amb el món. És a dir, tu mateix ho deies abans, no? Comença amb la crisi que expulsa, entre cometes, no? La gent que no pot pagar-se... Bueno, que això passava el 2006-2007, no podies pagar un pis. Sí, que era la crisi prèvia, és a dir, era que ja ens n'hem oblidat d'això, m'entens? Perquè sembla que sigui del Pleistocè, però el 2006 la crisi prèvia és que els preus del lloguer eren tan elevats que fins i tot en llocs com Olot estaven a 800 euros al pis, que és una cosa que diu la gent, no, potser 900, que la gent diu, no pot ser. Diu, sí, el 2006-2007 jo me'n vaig a una masia perquè era a 300, o sigui, era petitona, era lluny, no sé què, no tenia cap comoditat, i te la deixen a 300 euros, però fixa't, aquí era impossible. Per tant, això era una realitat, no? Era una realitat. I ara que dèiem això, aquest llibre d'històries o de moltes novel·les en una, quina va ser la primera idea del llibre? Què és el que comença a estirar el fil? Mira, una cosa que gairebé ha desaparegut del llibre sortosament, però era la possibilitat d'explicar aquesta història. És a dir, el llibre, al començament, era més una novel·la sobre la possibilitat d'explicar aquesta història que no sobre la història. Sortosament, mica en mica vas veient que això són, entre cometes, problemes d'escriptor i que el lector no els ha de fer seu. Però confesso que va començar així, és a dir, com dir, aquesta història és explicable? La podré explicar? I finalment dius, escolta, te sents segur amb la història, te sents segur amb la ficció, i dius, no, ja no necessito preguntar-me mateix si la puc explicar, si la puc construir, l'estic construint. I per tant, això va anar desapareixent fins que no em va quedar gairebé rastre. I també hi ha algun... Abans parlàvem de simbologia, alegoria. Hi ha un tema que m'ha semblat molt curiós perquè el llibre comença amb una penitència, no? Perquè el mort, dius, el narrador explica que mor d'una manera que sembla que estigui fent penitència, no? I sense desvetllar res, perquè aquí hi ha alguns secrets que es van desvetllant i algunes coses incòmodes, que tampoc no vull explicar, però acabes dient, el narrador acaba dient que el que has explicat és una forma de confessió. I m'ha fet molta gràcia el lligam aquest... Està molt ben vist, això, Esteve, està molt ben vist. És a dir, és un plaer, no t'ho dic per regalar-te les orelles, és un plaer comptar amb bons lectors perquè això està molt ben vist. Està molt ben vist, és de les coses que travessa el llibre. I sí, de fet, és una confessió, no? És a dir, han passat coses a la novel·la, han passat coses en aquests personatges que finalment han de treure fora. És a dir, han de explicar als altres perquè, si no, no podran continuar. És a dir, d'alguna manera, podria ser una novel·la policiaca, una novel·la negra, en la qual l'important no és el qui, perquè el qui són faves comptades, i no hi ha un qui necessari, sinó és el què. Què ha passat? Per què hi ha aquell trencament, no? Què busquen tota aquesta gent? Quina classe d'expiació o d'explicació necessiten donar als altres, no? Per tant, sí que és una mena de confessió. El que passa és que, clar, la confessió no és fàcil d'obtenir.
No ho és en el cas, diguéssim, seria així, de la policia, eh? Si fos un cas de... Que no, no, aquí la policia no apareix per lloc, molt poc. Però no ho és tampoc en el cas de les persones i no ho és en el cas tampoc de la religió. La confessió és una cosa que surt molt endins i que necessita temps. Perquè en aquest cas gairebé la confessió va aparellada amb la penitència, amb el penediment. No? És a dir, com expliquem si ens hem de penedir o no d'alguna cosa? Ens hem de penedir d'alguna cosa, finalment? Una pregunta, no? Molt, molt... Sí. No tan sols ells, sinó nosaltres, no? És a dir... I clar, aquest joc de miralls de qui explica què tota l'estona, doncs està... Bueno, és una confessió, sí. Jo penso que justament aquesta pregunta, Francesc, és el que fa que la novel·la et faci vibrar molt o t'acompanyi. Perquè nosaltres, al capdavall, no sempre estem pensant si ens hauríem de penedir, no? De que hem fet malament, de que, no? Dels passos triats o... No sé. Sí, home, és una... A veure, tots vivim vides, entre cometes, molt endreçades, entre cometes, la major part de nosaltres, molt endreçades, en la qual, jo, per exemple, ara estic en una feina en la qual cada assignatura s'ha de validar 5 vegades per tal de que no hi hagi res mal fet, no? Cosa que està molt bé. Intentem preveure, intentem fer assegurances, intentem sempre tenir un cert matalàs i una certa, diguéssim, història pròpia de seguretat amb el món. Però això hi ha vegades que desapareix. I quan desapareix, doncs, home, en entorns que no estan tan controlats, en famílies en les quals no sempre es pot controlar tot, en històries personals que són molt diverses, no? És a dir, aquesta persona, aquest narrador arriba en un lloc i s'introdueix i canvia tota la geometria de tot, no? Doncs, bueno, clar, hi ha gent que, ostres, que ha viscut sempre a la mateixa ciutat, al mateix barri, amb les mateixes persones, no? I en canvi, hi ha gent que s'ha mogut molt a la vida i això crea moltes geometries molt diverses. Ja per anar acabant, perquè em sembla que ens estem ja estirant una mica massa, et vull dir un parell de coses més. Abans parlaves de la novel·la, que podia ser una novel·la de gènere, gairebé, o detectivesca, no, o de, no sé com has dit, eh? Però sí que el que té és aquest toc fantàstic del Jordi de Cansol, no? Que ell és un saurí que, bueno, que té realment una habilitat que va més enllà de l'enteniment, no? Perquè realment té... aquesta habilitat que és com un poder, un superpoder gairebé. Sí, en part té una part d'heroi i una part de, ser, de personatge mític, no? però que és una cosa que passa i que jo això ho he vist. No? I suposo que tots parlem d'aquelles coses que ens han intrigat, aquelles coses que ens han colpit. I clar, aquest fet de pensar que encara és possible en un món tan hipertecnificat com el nostre, en el qual hi ha 30 enginyers que ens explicarien per què aquests píxels que tenim aquí mateix venen cap a la teva... Saps? És a dir, tot està controlat, tot és explicable, finalment. O ja ens ho explicaran, ja hi haurà una vacuna, ja trobarem una manera. Hosti, quan no es pot explicar? Sense caure en esoterismes, eh? Quan no es pot explicar una cosa que compleix els valors empírics de la reproductibilitat, de dir, no, és que la ciència, l'experiment s'ha de poder repetir allà, però aquí tens un tio que està trobant aigua d'una manera exacta. Sí. Què passa aquí, no? És a dir, i això serveix per trencar una mica també la idea que tot és explicable. Doncs bé, no tot és explicable, o no tot és fàcilment explicable, no? Ara que em dius això del tot és explicable, va molt bé perquè acabo amb aquesta pregunta, reflexió última, no? De que la protagonista és, tot és explicable, és la Diana quan arriba, no? De rumors, de coses que es van parlant, no? Però també ell és sent d'altres rumors, no? La vida als pobles, crec que ho retrates en els pobles aquests tan petits, no? És com una xarxa de coses que diuen, de... Sí, però això és importantíssim, és el llenguatge, és la forma de relació humana. És a dir, és meravellós, fins i tot la tafaneria, no? La tafaneria dignificada que ocupa temps. Si bé tu mires, gairebé és un acte d'amor tot plegat, que parlin de tu, no? És a dir, que la gent vulgui saber de tu, que la gent parli i s'interrogui i faci xafareig, gairebé és una cosa plaent. Encara que diguin el que imaginin, és igual.
L'important és que totes aquestes neurones estiguin en funcionament i li passin a l'altre. No ho trobeu meravellós? Jo això ho trobo meravellós. És a dir, que tothom estigui parlant de tothom, que la nostra socialització sigui el llenguatge fins al punt de que ens enamorem de com parlem, o diem perquè ens han dit una paraula, perquè han fet un comentari sobre nosaltres. Hòstia, és màgic, no? No sé, jo ho trobo màgic. Doncs, Francesc, penso que és una bona manera d'acabar. Com ja t'he avisat al principi, que m'he deixat moltes coses per comentar, l'únic que puc dir és que recomano moltíssim aquest llibre. Segon Premi Proa, La Casa de Foc, Francesc Serés, passareu una bona estona i us endinsareu, caminareu també en el bosc, en el paisatge. I ha estat un plaer i espero que tingui molts èxits. Doncs, Esteve, ha estat un veritable plaer parlar amb tu, en el qual jo sé que s'uneix també l'admiració mútua, lectora i literària, i al mateix temps aquesta amistat personal. Moltes gràcies. A tu, Francesc. Laura.